Sor Lucía Caram assegura que des que va començar la pandèmia ha augmentat considerablement el nombre de famílies usuàries de la plataforma dels aliments, passant de les 1.600 famílies ateses a unes 2.300. Unes dades que contrasten amb les declaracions fetes per la regidora d'Acció i Inclusió Social de Manresa, Mariona Homs, qui va assegurar al programa Barra Lliure de Canal Taronja que s'ha reduït la derivació de les famílies a la plataforma, arribant a millorar les dades del 2019. Nosaltres hem reduït la derivació a plataforma d'aliments. Nosaltres estem a nivells del 2019, una mica per sota. És a dir, que de demandes a serveis socials de plataforma n'hi ha una mica menys que el 2019. Però hi ha més cues, doncs. Sí. No, el tema és com es gestiona la plataforma dels aliments, perquè abans era un supermercat que s'hi anava per hores, i ara el que fan és que fan uns lots, i els lots els donen al carrer. Per tant, tot allò que passava dins ara passa fora, i per tant és més vistós. Però realment no hi ha més persones. Una altra cosa és que la plataforma doni a persones que no venen derivades de serveis socials, que això li hauríeu de demanar a Sor Lucía. Ja vindrà, però, la tenim convocada. Però nosaltres, amb dades, nosaltres estem derivant una mica menys de persones, perquè ens està arribant una mica menys de gent. Nosaltres tenim la situació més o menys estabilitzada de serveis socials. Unes declaracions polèmiques a les que Sor Lucía Caram ja ha donat resposta. La realitat és que nosaltres, a partir de la pandèmia, s'ha incrementat el número de persones que venen a la plataforma dels aliments. Abans de la pandèmia, nosaltres rebíem 1.600 famílies, de les quals un 95% eren derivades per serveis socials de l'Ajuntament, per Càritas o per Creu Roja o per alguna altra entitat. Des que va començar la pandèmia fins ara, hem arribat a atendre entre 2.100 i 2.300 famílies que han anat passant per la plataforma, unes de manera puntual i altres de manera sistemàtica. Ara el que tenim és el 65% de les famílies que venen són derivades per serveis socials, però el 35% de persones que venen són persones que cobren una mica més de 900 euros, que servei social no les deriva i que estan en una situació en la que no poden mantenir els seus fills. Per exemple, una persona que té dos fills, que té de pagar un lloguer i que cobra 950 euros o 1.000 euros, si va a servei social no la deriva perquè teòricament està cobrant més del que necessita. Lo cert és que aquesta persona no pot viure amb això, però nosaltres fem les constatacions i estem donant lots d'emergència. Que pot venir tothom aquí sense ser derivat per servei social? De cap de les maneres. Quan ve una persona en una situació d'emergència, nosaltres sempre tornem a derivar a servei social. Una altra cosa és que si cobra una mica més, ja Servei Social no fa la derivació a la plataforma dels aliments, el nostre equip fa la valoració i donem lots d'emergència. Amb tot, Caram assegura que la situació actual a la plataforma dels aliments no és bona, però per sort compten amb una gran xarxa de solidaritat a la ciutat, així com una cinquantena de voluntaris que treballen per fer front a la situació.